estem en aquests moments en l'últim acte del Carnaval, la cremada de la sardina. I estem al carrer Sant Francesc, on estava l'antic convent, i aquí és on estan reines i reis, estan ja signant el llibre especial de condolències d'aquesta cremada de la sardina. Nosaltres tenim a Marc. Marc, bona tarda. Hola, ¿qué tal? Buenas. Pues bueno, la veritat és que no és mentira, però sí que he apenat perquè, evidentment, el Carnaval a mi personalment m'agrada moltíssim, entonces el fet de tindre que acabar la festa, que és evident que en algun moment acaba, pues la veritat és que pues fa pena, sí. Quin seria el resum del Carnaval del 2023? Home, jo enguany, t'he de ser sincer, no puc ser objectiu, perquè jo he recibit pues, apoyo per totes bandes, con lo qual, quan te sentes tan arropat, evidentment, pues encara se magnifica més, en este cas, la festa del Carnaval per a mi, con lo qual l'experiència, si sempre és agradable, enguany ha sigut magnífica. Desfilades com han estat? Pues jo per lo que he sentit, i torno a dir-te, jo anava damunt de la carrossa, entonces jo no camino, ahir no me canso i vaig igual plantat. Però tinc entès que si no s'ha arribat a les 2 hores i mitja, que era la previsió, sobre les 3 hores no ha arribat i ja s'havia acabat, con lo qual sí que és veritat que jo personalment no he sentit de ningú que protestés. Que la gent no protesta tampoc, la gent que volen és... Sí, però me vinc a referir que independentment d'això, si tu estàs parat, per molt que dure, se fa etern, encara que sigui llarg, però tu estàs desfilant, ja el concepte és diferent. I jo penso que enguany la junta que hi havia ho ha aconseguit. El gran acte, com sempre, la gala de Reines i Reis, no? Pues la veritat és que sí que és un moment que és molt emblemàtic. El que passa que no deixen de ser 3 minuts per comparsa, entonces sí que és veritat que és un suspiro, no? Però sí que sí se pot utilitzar l'expressió perquè, no sé, un subidón. Sí, sincerament. Tu ja estàs a volta de tot això, no? No, per res. Jo sempre, quan toca fer una cosa d'estes en les que tu t'impliques o t'agraden, sempre tens este nerviosisme de que vagi bé, de que ho pugues disfrutar. Quan algo t'és indiferent, dona igual que passe com que no. Molt bé, hi ha l'últim desig. D'aquí un moment se cremarà... Pues bueno, evidentment que el Carnaval de l'any que ve sigui com a poc igual que este, perquè és el que diem els que mos agrada. Una cosa és que s'acabi enguany, però ja tens l'esperança de l'any que ve, con lo qual pues, a disfrutar-ho i a esperar-ho. Moltes gràcies. A vosaltres, com sempre. En ulleres i a punt de plorar. Lara i Anna. Bona tarda, què tal? Hola, bona tarda. Expliqueu-nos, com ha anat això? Molt bé, ha anat molt bé. Increïble. S'ha fet molt curt, s'ha fet molt curt. Jo ho repetiria sense pensar-m'ho. Bueno, l'acte de la Gala de les Reines és el que nosaltres, el Carnaval de Vinaròs, està orgullosíssim, no? Sí, la veritat que han fet un treball magnífic. Ens han fet sentir espectacular. Sí, penso com ella. Bueno, vosaltres heu anat a la carrossa, això, no? Anàveu carrossa? Sí. I com se veu el Carnaval de dalt de la carrossa desfilant pels carrers? No veus a ningú i passes molt de fred. Molt de fred. I no sé gens, perquè com tens els focos no veus res. La gent te saluda des de baix i tu fas així, però no saps ni qui és. Bueno, què destacaríeu d'este Carnaval? Hi ha alguna especial que us havia passat, a pesar dels records que tindreu? Tantíssimes coses que podria estar parlant una hora. Sí, la veritat que sí. I jo destacaria bastant perquè al final de la Gala de Reines jo me vaig ficar a plorar, ella me va abraçar i aquesta foto se va fer viral i la destaco bastant. Va ser molt... L'emoció està del... Sí. De Carnaval, perquè vosaltres sou carnavaleres de tota la vida. De tota la vida. I això, si no ets un carnavalero, no se sap la emoció que un sent, no? Pues sí, la veritat que si no eres del Carnaval des de petit no sentes la mateixa emoció, la veritat. Bueno, algo més que dir-nos, que comentar-nos, papes? Pues no. Bueno, que passeu, bueno, encara us queda un altre Carnaval a l'estiu, no? Una desfilada. Sí. Encara ahir podeu... Serà diferent. Serà molt diferent. Ahí farà calor. Molt bé, calor. Enhorabona, felicitats, Gràcies. A gozar la vida en lo que la suerte llega. Por eso dale, muere, sacude los temores. No te quejes tanto, no me llores. Y para que vengan tiempos mejores. Que suenen, suenen, suenen los tambores. Que cuando suena se curan el alma y los corazones. Que suenen, suenen, suenen los tambores. Para que traigan alegría y se lleven los dolores. Y se lleven los dolores, se lleven los dolores, se lleven los...
Carnestoltes està molt trist. Sap que avui és el darrer dia que està entre nosaltres. Sap, i tots nosaltres on lamentem, que s'ha acabat la diversió i el descontrol. Sap que el proper dimecres és el dimecres de cendra i que avui ens toca acomiadar el carnaval, donar la benvinguda a la Quaresma, com mana la tradició. Avui tenim que soterrar la sardina, este símbol dels vicis i de la festa, de la gresca, de la diversió que hem tingut tots aquests dies. Però Carnestoltes, encara que li féssim un juí, no és culpable de res, però està predestinat a morir a la foguera. Sabem que de Carnestoltes, si alguna cosa se'l pot acusar, és que ens ordena que féssim gresca i xerinola i que avui dilluns no ha hagut escola. Però avui morirà. Morirà Carnestoltes, el rei dels pocasoltes. Apenas ha estat 2 setmanes entre nosaltres i el notarem a faltar per moltes setmanes que tardarà a tornar entre nosaltres. No sabem d'on vindrà, però tornarà.
nosaltres, el portaveu de la coordinadora del Carnaval, esta junta gestora que ha fet possible que el Carnaval 2023 hagi estat una realitat i, podríem dir, un èxit, no, Mariano? Jo no sé si èxit ajuda a valorar la gent, però nosaltres estem molt satisfets. En primer, donar gràcies al temps que ens ha respectat, perquè allò que teníem planejat s'ha pogut fer fins a l'últim moment, i això ha sigut molt important. Hem aconseguit algun que altre rècord, com ha sigut el de participació, perquè 5.200 persones a la desfilada del dissabte no s'havia vist mai. La població de les voltants ha tornat a vindre a Vinaròs a veure el Carnaval i nosaltres hem fet un esforç que la gent ens agraeix pel carrer i, de veritat, avui que s'acaba tot, visca el Carnaval! Bé, podríem dir, Mariano, que heu fet una tipus despedida aquí, no?, els membres... Sí, perquè... Despedida de tornar o com? No, a veure, el primer dia que vam fer el sorteig érem un de cada comparsa i nosaltres ni mos coneixíem. Havia gent que ni mos coneixíem. I ara han fet una pinya. Han fet una pinya al sentit perquè la feina que teníem la teníem que fer entre tots i entre tots l'han feta. El que vol dir que han aconseguit aquesta unitat entre tots nosaltres i això, vulguis o no vulguis, crearà una amistat no només ara de 4 dies, sinó quasi per a sempre, perquè ens han esforçat i la gent ho ha reconegut. Mariano, i a partir d'ara què passa? A partir d'ara, bueno, el president ja va avisar que convocarà eleccions i, segons tinc entès, hi ha alguna que altra candidatura ja preparada. Per tant, l'any que ve hi haurà una COP, anava a dir com Déu mana, no, com Carnestoltes demana. Bé, vosaltres també heu optat una decisió que és ampliar el recorregut. Com ha estat? L'ampliar el recorregut, sobretot pel dissabte, era importantíssim, sobretot perquè la gent... Jo vaig pegar-li 2 voltes senceres al recorregut allí organitzant i te puc dir que no havia cap forat. La gent de la comarca i d'altres puestos, el Sambódromo estava de gom a gom. I també, quan vam veure que hi havia 5.200 persones que volien sortir a desfilar, van comptar i realment feia falta ampliar este circuit. I va ser un èxit. Se va ampliar i aquells parons famosos que no s'han donat. Això també, vulguis o no vulguis, també ho tenim que agrair que els comparseros cada vegada se consciencien més de que tenen que oferir espectacle. I això és el que intenta fer el Carnaval de Vinaròs. Serà este el recorregut definitiu o s'anarà variant? Bueno, no sé, això cada comissió... Nosaltres hi havia un problema que era allí per a l'altura de l'Avinguda Llibertat, el bar Xer, que se diu, havia un problema d'un cable, i aquell cable, al final, tocant les portes que havia que tocar, se va pujar quasi més de mig metro i no ha hagut ni un problema de tocar cap carrossa. Totes han respectat les mesures que es van donar per part de la COC i d'incidents d'aquest tipus, ni un. Incidents d'altre tipus, ha hagut molts vosaltres que esteu per ahir? Jo la veritat és que, segons tinc entès, avui parlava l'alcalde, que ha sigut un dels carnavals més tranquils que se coneixen en la història del carnaval recent de Vinaròs. Bueno, tu, Mariano, és un home de carnaval, que te coneixem, has estat copresentador també, me recordo, el carnaval, i què trobes d'aquell carnaval que nosaltres estàvem ahir, ara? Què ha passat? Home, tot evoluciona. El carnaval de Vinaròs és el carnaval que el poble de Vinaròs vol. Jo sempre ho he dit. A mi no és el que més m'agrada ni el que menys m'agrada. Simplement és dir, seguim el que la gent demana. I ha sigut agafat este camí, doncs este camí hi haurà que respectar-lo. Si, per exemple, els actes centrals són els mateixos que va crear Martínez en l'any pràcticament 89-90, no? I si algú vol fer alguna modificació substancial, doncs tindrà que enfrontar-se a fer-la, i potser té èxit. És a dir, que no és molt bé. El fer 2 desfilades, potser només deixar-ne en una, o inclús hi ha gent que en vol fer-ne 3, a saber, és a dir, per on poden anar els tiros, no ho sé, avui. Te veig molt optimista i molt content. No, estic satisfet. Satisfet perquè quan vam entrar, la veritat, és a dir, jo ja tinc una certa edat, no?, i me veia, però afortunadament compto en temps, en aquests dies salut i tot, i he treballat com el que més, no?, com un mes de l'equip, i com han vist que les coses han sortit bé i la gent molt agraïix, és que a mi no m'havia passat mai que pel carrer te diguessin enhorabona, això ha sortit bé, gràcies a vosaltres, tal i qual, doncs això t'ompli. Heu tingut que lluitar contra moltes coses, per exemple, el finançament, no? Tocar moltes coses. El problema del carnaval
la COC que sigui sempre la mateixa, és a dir, no hi ha una font de finançament. És a dir, que els únics ingressos que hi ha pràcticament són el que són l'entrada de les reines, no? La gala de les reines, perquè tot el més que la COC pugui traure algun sentiment sempre va en detriment del comparsero. El que ho paga és el comparsero. Si nosaltres venem un got, és a dir, el got, el que paga els 10 cèntims de més és el comparsero. És a dir, que tot recau sobre el comparsero i al final això se ressent. Bueno, Mariano, ¿algo més que dir-nos? No, simplemente que, bueno, mira, antes jo feia les entrevistes i ara me les fan i enguany te puc dir que n'he donat moltes perquè me van nombrar sense voler-lo com a portaveu. I a totes les emissores, inclús a Ràdio Nacional, a tots els puestos, i el Carnaval de Vinaròs veig que s'aprecia perquè volen tindre notícies del Carnaval vinaròsenc. I això, vulguis o no vulguis, també és enaltir el nostre poble. No només el Carnaval, sinó el nostre poble, Vinaròs. Bueno, nosaltres, en nom de Maestat TV, vos felicitem a tota aquesta gent que ho ha fet possible. Hombre. De posar este carnaval en marxa. I moltes gràcies a vosaltres, que al puesto que hem anat, allí esteu vosaltres, no? I és a dir, que també hi ha que quedar constància que un acte és efímer, passa, però després si queda constància com a internet, allí estarà per sempre. Moltes gràcies a vosaltres.